Molt bona tarda. Bona tarda, bona tarda, benvinguts. Benvinguts a aquesta sessió en què volem conèixer una mica més, conem parlar, volem debatre també en aquests temes de canvi climàtic. Canvi climàtic, però que al mateix temps també té a veure amb com les persones ens enfrontem a la realitat, com aquesta realitat l'hem provocada d'alguna manera a les persones o la nostra forma d'enfrontar-nos al món, de com la nostra ètica, la nostra vol dir la de tota la humanitat, però nosaltres també som part de la humanitat, doncs la nostra ètica acaba marcant com és o com evoluciona el món i realment com evoluciona el món acaba sent el clima, acaben sent les temperatures, acaba sent el que mengem, perquè les plantes viuen amb una quantitat d'aigua i amb una quantitat de temperatura o amb uns valors de temperatura. Per tant, aquesta mena de lligam de tot plegat és el que mirarem avui de parlar i ho farem des de dues vessants que jo crec que són força complementàries o, si em permeteu, no sé si la paraula complementària seria la paraula, però sí que són típicament dos punts de vista que han semblat diferents en el comú de la societat. D'una banda tenim l'Aida, que és de Greenpeace, que són aquests, ara estàvem parlant, que es pengen a les... Que es pengen allà a la Sagrada Família o es pengen a algun edifici o fan aquestes accions o els veiem a vegades allò una mica actius, eh? Però al mateix temps reivindiquen moltes d'aquelles coses que moltes de nosaltres pensem i que no ens veuríem en cor de reivindicar tan fort. És una reivindicació on posar sobre de la taula moltes vegades els polítics que fan doncs, aquestes ONGs internacionals, però que donen veu també a les persones. I a l'altre costat de la taula doncs, tenim en Joan Carrera, que és qui ens farà un punt de vista així més sossegat, més de reflexió, de sentiment, de, fins i tot, si em permeteu, de pregària, probablement, perquè ens parlarà també de l'encíclica del papa francès, de com aquests valors que el papa, el Sant Pare, predicava o ens escrivia en el cicle Laudato Si, això del llatí jo no el tinc molt bé, ja es porta poc el llatí, no sé si parleu vosaltres. Em vaig quedar amb el rossa, però ja la segona declinació era amb la C, és a dir, que no provaria un examen ara. Doncs ens portarà aquesta part més reflexiva i després, si voleu, al final, després de les dues exposicions, doncs podrem fer un torn de debat, que jo crec que al final acaba sent el que fa moure la societat, el compartir aquestes opinions que tinguem entre tots, aquestes inquietuds i les a la taula o vosaltres mateixos, doncs podrem acabar de intentar treure l'entrellat, el màxim que se'n pugui treure l'entrellat de tot plegat. Per tant, la primera intervenció serà la de l'Aida Vila. L'Aida és llicenciada en Dret per la Universitat Autònoma de Barcelona, té més de 10 anys d'experiència professional en dret internacional i medi ambient. També té formació i experiència professional en drets humans, en cooperació al desenvolupament i també en pensament estratègic. Ens haurà de dir què és això del pensament estratègic. Segur que està alguna cosa interessant, també. Actualment treballa a l'equip polític climàtic de Greenpeace Internacional, on segueix les negociacions climàtiques europees internacionals. En aquest període ha portat a terme diversos projectes d'investigació dins i fora de Greenpeace sobre medi ambient i els drets humans, clima i polítiques energètiques, i també entre algunes de les seves publicacions hi destaca cap a un accés general a l'aigua potable, reptes polítics i legals, del 2006, i el dret humà a l'accés a l'aigua potable, evolució històrica i contingut. És finalista en el Premi d'Investigació sobre Drets Humans i l'Oficina dels Drets Humans de la Generalitat de Catalunya del 2008, i amiga. I molt, jo diria, ara perdona que faci d'això, però quan hem fet coses junts, és una persona de verb pla i clar. Ai, gràcies. Doncs ara a veure si ens fas entendre això que ens expliques. Ara, molta pressió, eh? Bona tarda i gràcies primerament per convidar-me. Jo no sé si ho sabeu, però visc a Madrid i m'agrada molt sempre que em conviden per venir a fer coses a casa meva i així aprofito i veig a la família i parlo en català, que no acostumo a fer en el meu dia a dia. Jo us volia explicar una mica, com que no sé quin grau de familiaritat teniu i veig que és un públic molt heterogeni amb les negociacions climàtiques internacionals i si heu seguit una mica el que ha estat passant a la cimera de París, que es va acabar el dissabte, us volia explicar una mica com ho hem enfocat des de Greenpeace
perquè aquesta cimera és una cimera que ja es preveia que seria històrica, era on s'havia de signar l'acord que substituiria el protocol de Kyoto. Hi va haver una cimera semblant o amb expectatives similars, no sé si us en recordareu, a Copenhague, ara fa uns anys, que no va acabar gaire bé. Llavors hi havia molta pressió pels polítics perquè havien d'assolir aquest cop l'acord que substitueixi el protocol de Kyoto, però també per les ONGs i la societat civil, perquè pensàvem com ho enfocarem d'una manera que no aixequem massa les expectatives, sabent que hi ha coses que és molt poc probable que s'assoleixin en aquest acord a París, però d'altra banda, quins són els elements essencials que han de garantir que aquest acord que s'assolirà a París serveixi per fer front a la lluita contra el canvi climàtic. I vam estar dubtant durant molt temps. Hi va haver un moviment molt gran que va aglutinar la societat civil de tot el món, les ONGs internacionals i ONGs franceses, i ens vam posar a treballar junts. Ens trobàvem que la negociació climàtica internacional va molt lenta, per una banda, que es preveu que s'ha d'assolir un acord a París i es preveu amb 2 anys d'antelació i sembla que, bueno, no és que ho sembli, és que hi ha temps de sobre, però al final sempre anem tard perquè els governs són molt reticents a assolir segons quins compromisos i sobretot amb temes que tenen transcendència econòmica tan gran com els temes de canvi climàtic, que estan molt relacionats amb la política energètica, com tots sabeu, perquè la principal font de canvi climàtic són les emissions de gasos d'efecte hivernacle que provenen de les fonts energètiques, del carbó, del petroli. Doncs ens trobàvem amb aquest problema, com fer front a aquesta lentitud i com fer front a l'oposició del sector dels combustibles fòssils, que és un dels sectors més poderosos que hi ha i ja és el principal culpable de que la negociació climàtica internacional avanci tan a poc. Com vam pensar, no podem plantejar l'acord de París com tot o res. No podem dir a París s'ha de solucionar el tema del canvi climàtic i s'ha d'assolir un acord que ja sigui definitiu, perquè ens donem compte doncs, que vivim en una societat molt, molt canviant, molt líquida, que diuen alguns, i és més interessant o més fàcil plantejar estructures que permetin que vagin evolucionant i es vagin millorant sobre la marxa que intentar assolir alguna cosa estàtica que funcioni molt bé. I la idea que se'ns va ocórrer a tots va ser que el que havia de marcar la diferència de si París hauria estat un èxit o un fracàs havia de ser que quan els mitjans de comunicació i sobretot els mitjans de comunicació i el sector dels negocis llegissin el resultat de la cimera, havia de quedar molt clar que a partir d'aquell moment es marcava el principi del final de l'era dels combustibles fòssils. No era tan important quins objectius de reduccions d'emissions havien posat sobre la taula els estats, sinó que l'acord de París llancés una senyal molt clara de que l'era dels combustibles fòssils havia acabat i de que començava, que ja havia començat, però que se li ha d'anar donant més empenta a l'era de les energies renovables, perquè d'aquesta manera es donava una senyal molt clara als inversors, que al final són els que fan moure l'economia mundial i són els que fan que els estats siguin més capaços d'assolir compromisos si la comunitat inversora està al darrere. Ho vam plantejar així i no sé si heu llegit moltes de les avaluacions de com ha anat la cimera o com n'han parlat els diaris, però nosaltres la veritat és que estem molt contents perquè molts dels mitjans de comunicació ho han llegit d'aquesta manera. Llegíem, per exemple, ahir The Economist, que deia que l'ambició, que els compromisos de reducció d'emissions no eren molt ambiciosos, però en canvi que era una declaració política sense precedents sobre la urgència de frenar el canvi climàtic i que marcava una senyal molt clara als inversors de que l'era dels combustibles fòssils havia acabat.
I el peu de pàgina, l'article, acabava dient ara invertir en una mina de carbó és molt més arriscat que mai. Aquest era el tipus de senyal que nosaltres volíem que quedés clara. El The Guardian també va dir el mateix, l'acord de París marca el final de l'era dels combustibles fòssils. Industrial Times, que el món ha entrat en una era de baix carboni. És a dir, tots els principals diaris del món, econòmics o de premsa en general, van fer aquesta lectura. Aquest és un dels elements positius. Un altre element positiu és el fet de que l'acord de París, que ara us en faré 5 cèntims, és... M'avisaràs, eh? Quan... Em picaràs el crostó. Doncs l'acord de París té una estructura suficientment flexible, com dèiem, perquè a base dels anys es puguin anar augmentant els compromisos i els estats es puguin anar posant més en línia amb el que demana la comunitat científica per frenar el canvi climàtic, i té molt text de contingut aspiracional que resulta menys agressiu per signar pels governs avui en dia. És a dir, tendim a fer això, hem d'arribar a aquest objectiu. Això ha fet possible, aquesta redacció de contingut aspiracional ha fet possible que molts estats poguessin signar el mateix acord, vaja, l'han signat tots els estats de la comunitat internacional, interpretant-lo de diferent manera, dient hem de tendir a evitar que a final de segle la temperatura global hagi augmentat més de 2 graus centígrads i, si pot ser, hem d'intentar que no augmenti més d'un grau i mig. Això és el que diu, que aquest és l'objectiu global de l'acord. De la manera com està expressat, hi ha uns estats que pensen, bueno, si arribem a 2 graus centígrads, doncs, si quedem justets per no superar els 2 graus centígrads, ja anirem bé. Mentre que hi ha els estats illa del Pacífic, per exemple, o molts països africans que pateixen molt els impactes del canvi climàtic i que saben que 2 graus centígrads per ells és massa, l'augment global en aquests punts del planeta seria massa catastròfic. Ells pensen, bueno, tenim l'1,5 graus i ara d'ara en endavant hem d'intentar quedar-nos per sota d'1,5 graus. Les dues xifres estan a l'acord. Per això molta gent diu que l'acord de París no és el final de res, és el principi. S'ha creat un marc internacional en el que per primera vegada estan tots els països, perquè el protocol de Kyoto només tenien obligacions els països industrialitzats. I s'ha creat aquest marc amb aquests objectius i ara el treball dels estats de donar-li compliment i d'anar augmentant el grau d'ambició climàtica, és a dir, d'anar fent esforços cada cop més grans per intentar arribar a aquests objectius que es va dir la comunitat científica, i la feina de les ONGs d'anar empenyent aquesta maquinària i intentar, doncs, que aquest procés d'augment dels compromisos dels estats es faci quan més ràpid millor. Algunes de les lectures dels diferents països sobre l'acord de París, que il·lustren una mica això que us estic dient, doncs, per exemple, les illes Marshall, que són unes d'aquestes illes que tenen molt risc d'inundar-se per culpa de l'augment del nivell del mar, ells van dir que l'acord de París marca per primera vegada una possibilitat de supervivència pels nostres països. El bloc de països del G77, que són 134 països en desenvolupament, que negocien junts, també el seu portaveu va dir ahir per primera vegada la comunitat internacional està unida i hem actuat tots junts, estem contents de tornar a casa amb aquest text, però ara ens hem de posar a treballar per treure el millor dintre del rang de possibilitats que hi ha dintre del text. Aquests són els més vulnerables, però inclús els que són més culpables del canvi climàtic i països que són històricament responsables com Estats Units o la Xina i la Índia, que són noves potències emergents, també valoraven molt positivament l'acord. Deien que, per exemple, Obama va dir
que per primera vegada els Estats Units d'Amèrica es veien capaços de reconèixer el seu rol a la creació d'aquest problema i que estaven compromesos a fer-se responsables. La Xina va dir que li semblava interessant que s'hagués assolit aquest acord històric, però que ara l'important era implementar-lo. Cada un dels països posa èmfasi en unes coses o en unes altres. Si ho veieu, els països més vulnerables parlen de la seva supervivència i d'intentar assolir el màxim que aquest acord permet, i els països més responsables parlen de que és un gran èxit i que s'ha d'implementar, però sense fer esment de que s'ha d'arribar al grau de major protecció, perquè llavors els que haurien d'assolir majors compromisos serien ells. De tota manera, bueno, i curiosament, Nacions Unides, Ban Ki-moon, ell va dir que era un triomf monumental i són els que la comunitat de Nacions Unides o el cos de Nacions Unides són els que han fet la valoració més positiva, doncs perquè quan un es veu dintre d'aquestes reunions internacionals es dona compte del gran repte que és encaminar aquesta negociació i jo crec que ningú es pensava que s'assoliria aquest acord, que donaria aquest senyal tan clar. També hi ha hagut veus discordants, veus que han dit doncs, que el contingut de l'acord de París no era suficient, que els compromisos de reducció d'emissions havien de ser superiors, i això és veritat. El contingut no és suficient i no està alineat amb les recomanacions científiques. L'objectiu global sí, que és això que us deia dels 2 graus centígrads, però els objectius de reducció d'emissions que han presentat els estats ens deixen lluny d'aquests 2 graus centígrads. Si es complissin aquests objectius, podríem arribar a fregar els 3 graus, però no els 2. Llavors, per això és important que aquest acord tingui mecanismes per augmentar aquests compromisos. Aquest esquelet flexible que us deia. I una de les coses que fan que això sigui possible és que aquest acord diu que cada 5 anys s'hauran de presentar compromisos renovats. És a dir, que els estats hauran d'estudiar fins a quin grau han complert el que havien dit i hauran de presentar nous compromisos. I aquests compromisos estaran assessorats per la comunitat internacional, que farà recomanacions als estats de com els podrien millorar si consideren que són insuficients. Es suggerirà com incrementar el compromís si no arriba als mínims que hauria d'arribar. I hi haurà també un òrgan que serà un òrgan plenari amb representants de tots els països que farà assessorament als estats en desenvolupament per ajudar-los a implementar mesures de desenvolupament que vagin d'acord amb els dictats d'aquest conveni. Perquè, com us deia, és la primera vegada que tant països industrialitzats com països en desenvolupament s'han de remengar i tots han d'anar una dintre de les possibilitats i responsabilitats dels uns i els altres, però tots hem d'anar una perquè, si no, aquest repte tan gran no el podrem assolir. Ens deien un organisme científic que s'encarrega d'assessorar els compromisos dels diferents estats que només hi havia 13 o 14 estats que el compromís fos acceptable i només n'hi havia 4 que ells publicaran i no ens han dit encara els noms perquè no és un anàlisi només del número de reducció d'emissions que s'ha posat sobre la taula, sinó del conjunt de polítiques energètiques de tot l'estat. Només hi ha 4 estats al món que sembla que en el conjunt de la política energètica van alineats amb el que diuen els científics climàtics. Però bueno, l'acord que tenim ens dona una estructura per poder empènyer tots els altres i la comunitat, la societat civil i tots aquests instituts i organitzacions que ens dediquem a això, doncs ens hem de remengar també i anar fent estudis i avaluar el que estan fent els estats i anar empenyent la maquinària. Una molt bona notícia que ens ha arribat avui és que el preu del barril de petroli a Nova York ha baixat per primera vegada a $35 des del 2009. I hi havia un article que relacionava això amb el resultat de la COP. És a dir, no només és que els mitjans de comunicació estiguin dient que és el final de l'era dels combustibles fòssils, sinó que els inversors ja s'ho han cregut. I esperem que de la mateixa manera que en el seu moment
la bola de creixement dels combustibles fòssils es va fer gran, doncs ara per la comunitat inversora es vagi fent petita i es vagi invertint més en energies renovables i els estats també s'ho creguin. No? L'estat espanyol sabeu que podríem ser pioners a nivell mundial amb energies renovables i que en comptes de promoure-les el que ha fet l'estat és posar pals a les rodes i penalitzar l'autoconsum i totes aquestes coses. Bueno, doncs aquest acord de París marca... Ja li havien dit per moltes maneres al ministre Soria que no anava ben encaminat, però l'acord de París marca una senyal clara de que la política que s'està fent a Espanya és la inversa de la que s'hauria d'estar fent. Jo, si us sembla, ho deixo aquí. Ivan, això és el draft, l'esborrany en el que arriben a París. Llavors, si el mireu, veureu que per dintre està fet tot, és un text que... serà el que es debatrà. Quan arriben a París, és un text i està ple de brackets. Quan cadascú que fa una aportació diu, jo voldria que digués tal cosa, una paraula, una altra paraula. Cadascú de nosaltres diu una paraula i totes les paraules, totes, estan incloses a dintre del text. De forma que el text inicial tenia 51 pàgines. Llavors, quan es fa negociació, van dir, què posem, aquesta paraula, aquesta sí, aquesta no, i es va, sobre el mateix text, sobre aquest text, se li van traient brackets o opcions. O posar, que... Les passa, com sí. Copenhague, que n'hi van posar tants que al final el text tenia 400 pàgines. Típicament, per això hauríem d'anar endarrere. Sí, clar, no? Hauríem d'anar endarrere. I a mi m'ha fet gràcia perquè n'hi ha un, a l'article 3, que en el draft, en l'esborrany, té 10 pàgines d'opcions. ¿Vale? 10 pàgines. Doncs ara ha quedat literalment amb un paràgraf de 4 línies. O sigui, ja es veu que era difícil, d'arribar a un acord i és aquest paràgraf que diu l'Aida, que és mirarem de posar-nos d'acord algun dia, si Déu vol. Però... Hi ha una anècdota que ho planteges així, d'un article que va escriure un periodista que va entrevistar el Kerry dels Estats Units, que deia que en un d'aquests esborranys, com diu el Tomàs... És aquest trossetet d'aquí, això tampoc no ho veieu, però aquest trosset així petitet, això, eren 10 pàgines i ara ha quedat escàs, no? Que diu... res, no? Que hi treballarem, sí. No? Doncs això que dius tu, que primer es negocia sobre un text i es va... Primer els estats posen... Al principi només parlen i els presidents del grup han de decidir en quin moment aglutinen tot el que s'ha dit en un text. És a dir, ells intenten captar, doncs com ara, no? Si tothom anés intervenint i nosaltres hauríem de captar quines són les opinions de la sala i llavors presentaríem un text que seria el primer esborrany. Les parts ho llegeixen i diuen, no m'has entès bé, jo no volia dir això o volia dir més coses. I van afegint això, les opcions del que no estava recollit en el text, segons ells. I llavors la gràcia és que la negociació... O sigui, la gràcia és que els presidents del grup de negociació primer consulten informalment a totes les parts i els diuen, si el presentem així, estareu d'acord? Perquè no passi això que us dèiem que va passar a Copenhague, que van presentar un text i el van obrir a debat i els països, en comptes de treure corxets, en van anar posant i al final allò no hi havia qui ho buidés. Una anècdota molt ràpida és que en un d'aquests processos, perquè el text quan s'obre a debat, hi ha una reunió que pot durar 2 o 3 hores i els països diuen què els hi sembla i llavors els presidents se n'han de tornar a anar i redactar-lo en funció del que s'ha dit. I això anava bé, anava passant, i va arribar un moment que Estats Units, algú de la delegació d'Estats Units va mirar i va veure que en un dels articles que es parlava d'obligacions, abans s'havia quedat com a opció majoritària es podria, que és xut, i en el text que havien repartit ara hi havia xal, que és s'hauria. I van saltar totes les alarmes i van dir no, això no ho podem acceptar i no ens n'havíem adonat perquè ens pensàvem que no ho havien llegit bé o se'ls havia passat per alt. I van estar a un tris de bloquejar l'acord per això. Al final, llavors, amb consultes bilaterals, els estats van dir que acceptarien tornar-ho a... Sí, a xut, a s'hauria. I, o sigui, van rebaixar el nivell d'ambició perquè els Estats Units ho poguessin signar.
I res, un parell de, també de coses més respecte al que ha dit ella, que t'expliques molt bé, però què vol dir això de l'1,5? Hi ha quatre escenaris possibles de futur, això se'n diuen RCP. Ah, molt bé. RCP. L'1,5 vol dir, ara tenim un número de fum, de diòxid de carboni, que es diu 400, 400 parts per milió. És el que tenim avui. Avui, eh? Hi ha 400 parts per milió. Doncs l'RCP1, l'RCP2,6, és igual, és el primer, el millor, com si diguéssim, és el que ens portaria a 1,5 graus a final de segle. Doncs l'RCP aquest vol dir que estem a 400, pujarem fins a per sobre de, o farcant els 500, i a final de segle tornarem als 400. És a dir, que hauríem de ser capaços, des d'ara fins que s'acabi el segle, de netejar coses que ja hem embrutat. Teneu la idea? O sigui, de treure fum de l'aire. Aquest és l'RCP que portaria a 1,5. És el millor, sí? Però hem de ser capaços d'embrutar, de no tirar tant i fins i tot de netejar. L'RCP, el que portaria a 2 graus, és un que se'n va i ens porta fins a 550, no arriba a 600. Eh? Aquest és el que estaria sobre la taula ara i els altres ens portarien fins a coses molt lluny. Eh? Però s'ha de dir que l'RCP, aquest, el que porta fins a 1,5 graus, puja i després necessàriament ha de tornar a baixar i això és una mica difícil. I la tercera coseta, què? Perdó, ara venim. El que, ens hem... L'augment de temperatura de l'època preindustrial fins ara és de 0,8 graus, ja, avui en dia. I el que estem parlant aquí és que a final de segle no superem els 2 graus o si pot ser 1,5. Però perquè es vegi que ja portem 0,8. Sí. I l'última coseta, ja, si em permeteu, és aquesta cosa de posar-nos d'acord amb els països rics i països pobres. Que, clar, quan llegiu, això està en una, això és una llista que se'n diu l'annex 1 i l'annex 9 del protocol de Kyoto. Doncs s'ha d'entendre que quan es parla d'això, Brasil, Xina, estan els pobres. Però és que Aràbia Saudita també estan els pobres. Llavors, a vegades... Sí. Vull dir que això a vegades és una de les coses que posa difícil, és una d'aquesta llista de països, que a vegades fa difícil els països en vies de desenvolupament, que hi ha Aràbia Saudita en els vies de desenvolupament, que no és del tot ètic. No? I això ens porta, potser, si voleu després debatim això, ens porta ara en Joan Carrera, que ens farà aquesta diversa, aquesta altra aproximació. En Joan Carrera és jesuïta, llicenciat en Medicina i doctor en Teologia, és professor de Moral Fonamental a la Facultat de Teologia de Catalunya, és professor també col·laborador de SADE, ha publicat moltes ocasions amb Cristianisme i Justícia, per exemple, Món Global i Ètica Global, Identitats del segle XXI, El problema ecològic, una qüestió de justícia, una relació difícil, cristianisme i societat amb la perspectiva ètica, diverses contribucions, i ara ens presentarà aquest punt de vista que ens lliga també amb l'encíclica del Papa Francesc. Bé, és difícil presentar una encíclica que té 246 punts, que és molt més llarg que aquest protocol, i molt difícil intentar aproximar-se. No? La primera cosa que diré és que, d'alguna manera, la problemàtica ecològica dins de l'Església Catòlica va ser una problemàtica que no va entrar fins al final del Papa Joan Pau II, que no fa massa, que va morir. Benet XVI, que va durar poc, va entrar, i pròpiament la qüestió aquesta és una bastant inesperada, que els documents tipus encíclica és la màxima expressió que pot tenir l'Església. I va fer tota una encíclica dedicada a l'ecologia, que ha tingut molt bona acollida a tot el món, tant en ambients creients com en altres religions, com també en ambients no creients. Malgrat, al final, si algú m'ho pregunta, o potser si tinc temps, diré tots els punts que, per exemple, als Estats Units, molts sectors dels Estats Units, no li ha caigut bé l'encíclica aquesta, perquè un la llegeix molt ràpidament i sembla molt bonic tot, però té alguns punts, té uns dards tirats contra el sistema econòmic capitalista que són unes perles, pels que no tendim a ser tan capitalistes, pels que ves, potser us sentiria una mica d'això. Però si s'ajunten, realment és una crítica bastant ben feta al sistema capitalista actual, versió neoliberal i versió globalitzada. Llavors, la meva presentació intentaré, cosa difícil en 20 minuts, presentar quins valors conté aquesta encíclica. No què explica l'encíclica, perquè és impossible. Quins valors conté? Que són valors que poden ajudar a crear una cultura favorable a resoldre els problemes ecològics. Penseu que les grans resistències són d'una socialització que hem tingut, que ens han imbuït uns valors determinats de progrés, d'ús de les coses, de relació amb les coses, etcètera, etcètera. No? En el fons, l'actual crisi ecològica prové d'una manera de relacionar-nos amb les coses i amb les altres persones. No?
que prioritzem uns valors per dalt, per enfront d'uns altres, no? A l'ús del cotxe per anar no sé on. És a dir, que d'alguna manera centrar-se en els valors jo crec que és bastant important. És veritat que aquesta encíclica, els valors que parla aquesta encíclica són valors que poden ser acollits i moltes vegades els moviments ecologistes ja havien parlat de tots, moviments no catòlics també, moviments d'altres religions, moviments, vull dir que no són exclusius cristians, sinó són valors que poden ser compartits per moltes tradicions ètiques. Inclús diria que altres religions es van adelantar bastant a l'Església a parlar del tema ecològic, com el budisme, per exemple. Es va adelantar bastant a enfocar aquest problema, no? És a dir, que d'alguna manera també seria bonic aquí pues, parlar de totes les tradicions religioses com enfoquen aquest problema. Però ja que parlem d'aquesta encíclica. Després, l'encíclica parla molt d'una qüestió que també ja és vella, és bastant vella, de que per solucionar el problema ecològic cal acords globals. Això és un exemple d'acord global, amb tota la dificultat que té arribar a acords globals, perquè d'alguna manera els acords globals signifiquen haver-te posat d'acord amb un diagnòstic de la situació, compartir una sèrie de valors i, d'alguna manera, unes mesures polítiques que responguin a aquests valors que han de sorgir d'un cert acord entre tots i totes, països, cultures, etc. Quins valors, per exemple, l'encíclica parla que podrien, d'alguna manera, crear una mentalitat per resoldre el problema ecològic? Alguns són molt senzills, altres més complicats. El valor que posaré en número 10 és el nuclear de l'encíclica, que jo crec que és la novetat de l'encíclica, que és unir estretament el problema social amb el problema ecològic. Un primer valor, per exemple, que parla l'encíclica, i em direu, i per què serveix això? Bueno, serveix per molt. És la capacitat de viure sàviament i de pensar en profunditat, que s'oposa a un món digital sorollós i a un pensament superficial, que moltes vegades ve de la pura acumulació d'informació. Això seria un primer valor que em parla l'encíclica. Què té a veure això amb l'ecologia? Jo crec que sí que té a veure. Altres valors són més clars que tenen a veure. Per exemple, diu, seria ampliar el concepte de proisme. Recordeu, si algú, que totes les grans tradicions religioses parlen de la famosa regla d'or, que és tractar els altres igual que com vols que siguis tractat tu, no? Llavors, l'encíclica parla, utilitzant una cosa que ja va dir un filòsof fa molts anys, Hans Jonas, de dir, d'alguna manera, les accions o les omissions que fem ara hauríem de pensar quina repercussió tenen en el futur. Això pel problema ecològic és central. És a dir, el que fem ara, com afectarà les generacions futures? De tal manera que, per exemple, quan vam començar alguns a parlar d'ecologia, l'ecologia era un problema, però no era tant un problema del present, sinó un problema més del futur. En canvi, ara és un problema del futur, però que hi ha molts països, sobretot els menys desenvolupats, que estan ja patint el problema ecològic, les conseqüències del problema ecològic. Això seria un altre valor, que és ampliar la noció de proisme a les generacions futures. I a l'encíclica, per exemple, citaré alguns cops l'encíclica, però diu, y no estamos hablando de una actitud opcional, sino de una cuestión de justicia, ya que la tierra que recibimos pertenece también a los que vendrán. Pensar en las generaciones futuras es pensar no només en el curt termini, sinó en el llarg termini, que això també és una qüestió bastant important, perquè estem acostumats bastant a la importància del present i no pensar en el futur. I aquí que veig molts estudiants, moltes vegades penseu només en l'examen que vindrà d'aquí dos dies i no penseu una mica en el futur. La mentalitat, els polítics, per exemple, també pensen molt en el curt termini. Per això moltes vegades és difícil trobar solucions polítiques quan depenen d'unes eleccions cada 4 anys o cada 6 anys, perquè les mesures ecològiques possiblement no poden ser vistes al curt termini, sinó que es veuran les conseqüències positives de determinades polítiques més a llarg termini. No? Això seria un altre valor. Un altre valor que també, si heu estudiat filosofia, pot ser lligat a l'imperatiu categòric de Kant, és que les nostres accions que afecten la naturalesa has de preguntar si poden ser universalitzables. Què s'entén? Què passaria si tota la humanitat ho fes d'aquesta manera i amb aquesta intensitat? Allò que sempre els ecologistes parlem de dir. Què passaria si Xina utilitzés la mateixa quantitat de paper higiènic que nosaltres? Jo vaig llegir que tindríem de talar tots els boscos actuals o començar a fer una plantació immediata. O als països aquests emergents, què passaria si el consum de combustibles sòlids fos el mateix que als Estats Units? Què passaria? Potser ja no hi hauria petroli suficient, no? Això seria un altre
L'altre això, que veure si les nostres accions poden ser universalitzables. Això es pot aplicar a moltes coses, no només al problema ecològic. No? Un altre valor que també parla l'encíclica és entendre el creixement d'una manera que no sigui voraç i irresponsable. I amb això diré que d'alguna manera hauria de comportar una redefinició de què vol dir progrés. Això és un dels grans temes de l'actualitat. Què vol dir progrés? Què vol dir una vida bona? Què vol dir una vida feliç per nosaltres? No? L'encíclica, per exemple, hi ha un tros que diu: no basta con conciliar en un término medio el cuidado de la naturaleza con la renta financiera o la preservación del ambiente con el progreso. En estos términos medios, en este tema, los términos medios son solo una pequeña demora en el derrumbe. Simplemente se trata de redefinir el progreso. Això són paraules fortes, és a dir, els termes mitjos, no. Clar que està parlant més de mentalitat i de cultura que no de solucions pràctiques, que a vegades que les solucions pràctiques venen de termes mitjos. No? És a dir, que d'alguna manera l'encíclica fa també una crítica al concepte de progrés, que ens l'hauríem de replantejar. No? Un cinquè valor que també en parla l'ecologia i també en parla altres tradicions religioses, sobretot, és el valor de la interdependència, que en cristià seria la comunió entre tots els éssers vius, que això és fonamental per entendre el problema ecològic. No podem començar, com fins ara, només pensar primer en nosaltres, sinó pensar que la realitat és interdependent, que depenem un dels altres. I això es pot aplicar primer als humans, però també d'alguna manera es pot aplicar als nostres germans que no són de la mateixa espècie, als animals i a les plantes, no? Tenim molt assumit, potser per la nostra cultura, que tenim un jo que cada cop necessita menys dels altres. Per això, d'alguna manera, fixeu-vos bé que és una aproximació que remou la manera d'aproximar-se als altres i la manera d'aproximar-se a la naturalesa. Si alguns recordeu una mica, hi ha un dels fonaments del capitalisme inicial que va ser formulat per Adam Smith, traient-ho d'un francès que es deia Mendeville, que va fer una faula per explicar, i deia que el bé de tots s'aconsegueix i cadascú persegueix el bé individual. És a dir, cadascú anant a la seva o al pur egoisme fomenta el bé comú. Això està en les bases del capitalisme, que el bé comú s'aconsegueix a través dels interessos particulars de cadascú. I això és una base que amb ecologia pot fer molt mal. Aquesta consciència d'interdependència també ha de conduir a una compassió universal, sobretot pels més dèbils i els més necessitats. I això aplicat també a les espècies més dèbils i les més necessitats. No? Saltant una mica, és a dir, i per exemple, aquesta compassió cap als éssers vius és una responsabilitat humana cuidar dels més vulnerables. L'encíclica, per exemple, diu: no suele haber conciencia clara de los problemas que afectan particularmente a los excluidos. Hay que escuchar tanto el clamor de la tierra como el clamor de los pobres. Un altre valor que també en parla l'encíclica és entendre la vida com a do, com un regal que rebem i que hem de cuidar. I sobretot cuidar les vides més amenaçades i més vulnerables. El que rebem gratuïtament ho hem de transmetre gratuïtament als altres, tant als nostres fills, filles, als nostres germans, a la gent de la mateixa espècie, com també a les altres espècies. És a dir, que d'alguna manera la natura també és un regal que ens ajuda a viure i per això l'hem de cuidar. Unes paraules de l'encíclica: seria equivocado pensar que los demás seres vivos deben ser considerados meros objetos sometidos a la arbitraria dominación humana. Un altre valor que insisteix l'encíclica per lograr una cultura ecològica és apreciar les dimensions de felicitat que no estan lligades al tenir i al posseir. Fixeu-vos bé que el nostre estil de vida està molt lligat a símbols de possessió i d'estatus. Tenim determinat ordinador, tenim determinat mòbil, abans determinats cotxes, determinades coses. Hauríem d'entendre més la felicitat en termes de relació. I els termes de relació permeten la relació amb els altres d'una manera diferent, però també la relació amb la natura d'una manera diferent, no? Un altre valor que també parla l'encíclica, que és tret clarament del món de la tecnologia i del món de l'ecologia, és el principi de precaució.
la possibilitat davant de fer danys greus irreversibles, no fa falta tenir la certesa absoluta que hi haurà els danys greus irreversibles. Només que hi hagi la sospita, un ha d'aplicar el principi precautori. Això és discutible en moltes coses, no? Però d'alguna manera... I d'alguna manera ho lliga també en dir aquest principi de precaució quan afecta els pobres també s'ha d'aplicar molt. Per exemple, diu, permite la protección de los más débiles, que disponen de pocos medios para defenderse y para aportar pruebas irrefutables. Fixeu-vos bé que d'alguna manera l'encíclica, amb aquest punt que és el nuclear de l'encíclica, el següent, uneix pròpiament la qüestió social amb la qüestió ecològica. Els autors del camp de l'ecologia ja parlaven de justícia medioambiental, formant part d'una noció complexa més de justícia. Inclús l'encíclica s'atreveix a fer un pas més, que jo crec que és important. Dins d'aquesta noció complexa de justícia, inclou la diversitat cultural, com formant part de la justícia, que això també havia sigut defensat per molts autors més comunitaristes i més multiculturalistes. Llavors, aquesta unió entre la qüestió social, la problemàtica social que és típica de l'era industrial, quan va començar la qüestió obrera, que l'Església es va començar a preocupar pels treballadors, pels salaris, per les condicions de treball, s'està unint clarament a la problemàtica ecològica. Per què? Perquè la problemàtica ecològica actualment els més afectats són la gent més pobra, els països més pobres i les minories culturals. Per això l'encíclica diu... Hoy no podemos dejar de reconocer que un verdadero planteamiento ecológico se convierte siempre en planteamiento social, que debe integrar la justicia en las discusiones sobre el ambiente, para escuchar el clamor de la tierra como el clamor de los pobres. Per això l'encíclica parla del concepte d'ecologia integral que intenta lligar totes aquestes coses. Diu, la crisi ecològica i la social formen part d'una sola crisi, no són dos crisis diferents. I l'aproximació per solucionar la qüestió social i la pobresa i la qüestió ecològica van en una mateixa línia. Per això, per exemple, l'encíclica també utilitza una noció clàssica del catolicisme, que és la noció de bé comú. I diu, el bé comú hauria de ser principal per l'ètica social. Però llavors ens diu, en les condicions actuals, donde hay tantas personas descartables y privadas de derechos humanos básicos, el principio de bien común se convierte inmediatamente en una llamada a la solidaridad y en una opción preferencial por los pobres. I el bé comú s'ha de decantar, discriminar a favor del pobre i de la minoria cultural. I després diu, i esta opción implica sacar consecuencias sobre el destino común de los bienes de la tierra. El destino común de los bienes de la tierra és una manera de dir subtilment la propietat privada. Qual vol dir que també, d'alguna manera, hi ha una crítica a una manera d'entendre. La qüestió social i ecològica, això en podria parlar més tu, està molt lligada des de sempre als moviments ecologistes, perquè hi ha molts conflictes que teòricament són socials i ecològics a la vegada. Fixeu-vos bé que t'ho he citat en algun moment, vull dir, les guerres per recursos, perquè al nord, els països rics, tenen una impremta ecològica molt més superior que els països pobres, són els que més han contribuït. Aquests països rics han fet la revolució industrial a través del carbó i el petroli. Han contaminat el que han volgut. No n'eren conscients al principi. Han contaminat el que han volgut i ara què demanen els pobres? Se'ls demana que creixin, però a través d'energies netes, que tenen un cost superior. Que facin fàbriques, però que posin solucions de canonada de tal manera que no contaminin. Això, durant anys, el primer món ha contaminat i ningú li ha dit res. És a dir, que d'alguna manera hi ha moltes coses, com la biopirateria, com el robatori de determinades patents a poblacions indígenes. Hi ha moltes coses que són problemes ecològics i problemes socials des de sempre. No? Totes les lluites per les represes, totes les lluites de les mines que contaminaven les aigües i comunitats que vivien a sota el riu. És a dir, que d'alguna manera la unió entre ecologia i la qüestió social, entre la pobresa i la qüestió ecològica, l'informe del PNUD del 2007-2008 ja feia aquesta aproximació a partir d'informes del panel del canvi climàtic anteriors a l'últim. Ja intentava dir un avís de dir els que estan patint el problema ecològic són els pobres.
I això patiran també els rics, però d'entrada són els països pobres, perquè són molt més vulnerables. I aquest informe va ser interessant, va passar més desapercebut, però va ser interessant. Després hi ha altres valors que aniré més de pressa, perquè ja només en queden 5 minuts. El valor de la biodiversitat també en parla l'encíclica. Però també parla de la diversitat humana. Això també ho lliga amb la diversitat humana. Hi ha un fragment que quan diu «La desaparición de una cultura puede ser tanto más grave que la desaparición de una especie animal o vegetal». És a dir, allò que he dit, que la justícia té una dimensió ecològica, però també té una dimensió cultural. Altres valors, que anem més ràpids. Després, l'encíclica també parla de la capacitat de gaudir amb poc, un cert retorn a la simplicitat, a valorar el petit, contra el valor del consumisme, que diu que és el reflexe del paradigma tecnoeconòmic actual, que intenta omplir el buit humà, paraules de l'encíclica, i la sobrietat aquesta, aquesta felicitat de viure amb poc, ho relaciona també amb la pau d'estar amb un mateix. Diu, tiene que ver con el cuidado de la ecología y del bien común, porque auténticamente vivida se refleja en un estilo de vida equilibrado unido a la capacidad de admiración que lleva a la profundidad de la vida. Diu, muchas personas sense aquesta pau interior que van, van a tota velocitat atropellant tot, o atropellen a la gent o atropellen a la natura. Diu, amb el fons és el mateix. S'atropella la gent i s'atropella a la natura, perquè van com a tota velocitat. Hi ha un text molt bonic, que es diu que es fem una mica de pregària, però es diu, parlant de la pau interior, diu, estamos hablando de una actitud del corazón que vive con serena atención, que sabe estar plenamente presente ante alguien sin estar pensando en lo que viene después, que se entrega en cada momento como don divino que debe ser plenamente vivido. Vol dir, sembla que s'entén què vol dir, eh? Quan estàs amb algú, no has d'estar pensant ni amb l'abans ni amb el després que faràs, sinó estàs d'estar plenament. I això és una manera d'entendre que l'estar al present, això porta més felicitat. Això, si algú ho lliga, això és de tradició clarament budista, també. L'encíclica també, ja estic acabant, sí, quasi, ja és el penúltim, parla del valor dels petits gestos quotidians. Diu, la ecología integral también está hecha de simples gestos cotidianos que rompen la lógica de la violencia, del aprovechamiento y del egoísmo. Per això ens parla d'aturar-nos a donar gràcies abans i després dels menjars, que és una coseta petiteta. Ens recorda que aquest petit amor de petits gestos té una dimensió civil i política, perquè ajuda a construir un món millor. Y nos dice que no hay que pensar que esos esfuerzos no van a cambiar el mundo. Estas acciones derraman un bien en la sociedad que siempre produce frutos más allá de lo que se puede constatar, porque provocan en el seno de la tierra un bien que siempre tiende a difundirse. Además, el desarrollo de estos comportamientos nos devuelve el sentimiento de dignidad, que nos lleva a una mayor profundidad vital, que nos permite experimentar que vale la pena pasar la vida. Que vale la pena passar per este mundo, que no cal que ens n'anem. I l'últim valor és, també parla del valor del descans, la dimensió celebrativa de la vida, una dimensió més receptiva i gratuïta, més enllà del fer. Diu, d'este modo la acción humana es preservada no únicamente del activismo vacío, sino también del desenfreno voraz y de la conciencia aislada que solo persigue el beneficio. Diu, el sábado judío, el dissabte jueu, s'ofereix com el dia de la sanació de les relacions humanes amb Déu, amb un mateix i amb el món i amb la natura. El diumenge, que seria el dia cristià, el dia de la resurrecció, és el primer dia d'una nova creació. És a dir, que d'alguna manera, fixeu-vos bé, la importància també del descans, de la dimensió gratuïta i receptiva de cara també a resoldre millor el problema ecològic. I acabo, perquè queda un minut. L'encíclica he dit que d'alguna manera també fa una crítica al sistema econòmic actual. És una crítica que és una crítica al sistema econòmic actual amb seva versió globalitzadora i neoliberal. Per exemple, cito. El mercado por sí mismo no garantiza el desarrollo humano integral y la inclusión social. Poner límites a quien tiene mayores recursos y poder financiero. Hace
critica el hecho que algunos sectores económicos ejercen más poder que los mismos estados, pues comentad tú. Y la idea de que la política no ha de someterse a los dictados de la economía, ya que no puede justificarse una economía sin política, que sería incapaz de propiciar otra lógica que rija los diversos aspectos de la crisis actual. Y parla del fracaso de las cimeras internacionales sobre el medio ambiente y dice, el sometimiento de la política a la tecnología y a las finanzas. Después también digo, la protección ambiental no puede asegurarse solo en base al cálculo financiero de costos y beneficios. El ambiente es uno de los bienes que los mecanismos de mercado no son capaces de defender o promover adecuadamente. Y conviene evitar una concepción mágica del mercado, que tiende a pensar que todos los problemas se resuelven solo con el crecimiento y beneficio de las empresas y de los individuos. Y es pregunta la encíclica, ¿es realista esperar que quienes se obsesionan por el mayor beneficio se detenga a pensar en los efectos ambientales que dejará a las próximas generaciones? ¿O que aplique el principio de precaución ante las enormes ganancias económicas? Y encara més fort, es una distorsión conceptual de la economía. Si aumenta la producción, interesa poco que se produzca a costa de los recursos del futuro o de la salud del ambiente. També critica la propietat privada. Una manera d'entendre la propietat privada i recorda que la tradició cristiana mai va reconèixer com a absolut intocable el dret a la propietat privada, sinó que subratlla la funció social de la propietat. També critica la mercantilització de l'aigua, ho has citat tu, que l'accés a l'aigua és un dret humà bàsic perquè determina la supervivència i que és condició bàsica de l'exercici de tots els altres drets. Dic que l'encíclica té punts que critica el sistema econòmic amb les coses que creu que es poden criticar. Fixeu-vos bé que un dels problemes actuals del sistema és que està privatitzant i mercantilitzant coses que abans quedaven fora del mercat. El món educatiu, el món sanitari, cada vegada entra més la mercantilització. Es posa al mercat. Jo no dic que no es puguin posar coses al mercat, però que cada vegada predomini el mercat amb uns béns bàsics, com per exemple l'accés a l'aigua potable, els béns educatius bàsics i els béns de sanitat bàsics, això és un perill. Perquè si entra al mercat, regeix la lògica del mercat. I la lògica del mercat és el màxim benefici. I això ho adverteix l'encíclica i ho adverteix la moral social de l'Església en diverses ocasions. Moltes gràcies, Joan. Jo tornaria a preguntar el mateix que li deia l'Aida. Què? No sé si ha seguit o no allò en detall aquest acord, perquè ara no es dirà protocol, es dirà alguna cosa, acord. Què opinaries tu? Està bé? Malament? Millorable? Jo no he seguit ni l'he llegit encara. Jo més aviat sóc escèptic. És a dir, jo crec que tu has estat optimista, però amb el sentit que si és un primer pas, admeto que l'acord està bé. Però per mi, clar, com el problema per mi és cultural, els valors no canvien de la nit al dia. Llavors, encara que hi ha un esforç a les escoles per imbuir valors ecològics, penseu que aquests valors que jo he citat, que cita l'encíclica i d'altres, que fomentarien més una cultura ecològica, aquests valors tardaran potser generacions en anar imbuint-se, perquè ningú de nosaltres fa un gran discerniment quan ha d'agafar el cotxe. Ningú de nosaltres fa un gran discerniment quan hi ha masses llums obertes. És a dir, quan tenim ordinadors, tenim mòbils, i aquest mòbil es fa obsolet al cap d'un moment i ningú pregunta com és que s'ha fet obsolet. És a dir, jo crec que tenim encara molta mentalitat, inclús el consum, encara que vulgui ser més auster en el consum, el tenim molt ficat a dintre. I inclús perquè tal com està el sistema, si deixem de consumir es col·lapsa. També la cosa no és fàcil d'ara. Però vull dir que amb això jo més aviat sóc que s'ha d'anar fent. Diu l'Aida que està... No, jo crec que estem d'acord, perquè jo el que deia és que necessitàvem una estructura flexible per poder anar millorant, no? Però que, com tu dius, de moment els valors que guien l'actuació dels estats no són els que han de ser. Llavors mai pots esperar que l'acord de París estigui alineat amb les recomanacions científiques o amb els valors que recomana l'encíclica. Estaríem parlant d'un decreixement, per tant, diguem que el Sant Pare s'ha posat a la teoria del decreixement. El Sant Pare, a l'encíclica, parla, clar, jo no ho he citat, però hi ha un moment que parla d'un decreixement, és a dir, pare,
parla de que vosaltres no creixem tant per possibilitar que altres creixin més. I d'alguna manera la idea de decreixement hi és, però aquesta encíclica no cita mai autors concrets per no posar-se en debats. És a dir, d'alguna manera la idea de decreixement hi és quan parla de la sobrietat, de l'austeritat, d'una manera d'entendre la felicitat diferent, de no posseir. I hi ha un moment que diu això, que nosaltres decreixem perquè els altres puguin créixer. Aquest podria ser l'inici del debat, si us sembla. Jo miraré, no sé si hi haureu molts o pocs, o poques que vulgueu participar. Qui trenca el gel? Mira, ui, sí que serem uns quants, doncs. Comencem per aquí, teníem de davant endarrere i tornem a anar de davant endarrere, si us sembla. Eh? Et tinc. Se't sent. Sí que et sent. Se't sent. Hola, bona nit. Comprenc perfectament que es pot ser una mica positiu amb el acord que vam fer l'altre dia a París, però em sembla que s'ha de fer una mica molt escèptic amb els acords que han fet, degut amb tots els acords abans que havien fet a nivell de l'ONU en aquestes condicions i amb altres coses. Per exemple, l'acord de Kyoto, en teoria, era vinculant per molts països. No s'ha complert de cap manera. Una altra cosa que també influencia aquí, és un tema que és important, és com van a financiar totes aquestes coses. Fa 45 anys, l'any 70, es va aprovar a l'ONU el famós 0,7% del GDP per donar els diners per fer les coses. Fins ara, 6 estats han complert amb això. I la majoria ara han baixat radicalment en els últims 7 anys les quantitats que donen. Ho dic en això que no has dit, on anem? La idea que he fet l'altre dia era molt més gran, que tu has comentat a Eda, del fet que ara hi ha 195 països que van arribar a un acord. Per quin tipus d'acord? On són els dents que mossegaran els que no complen? Tinc entès, pel que he vist, potser ho vaig complir només, que no n'hi ha ni cap cosa vinculant pels estats que no compleixin amb aquest acord. Igual que ha passat amb Kyoto, igual ha passat amb els del 0,7%, entre altres coses. Llavors, exactament com es pot pensar que aquest és un acord que realment aconseguirà les metes que es van posar, o si no més aviat és un acord perquè els polítics es poden dir que han fet la feina ben feta i demanaran el vot a la primera vegada que fan eleccions. En el sentit així, manca uns acords vinculants que castiguen els que no complen. Primer. Segon, tinc entès que no n'hi ha res dins d'això sobre l'eliminació dels subsidis dels fossil fuels, que és un dels grans problemes en molts països, especialment com els Estats Units, on fins avui el 49% de l'energia que es produeixen ve de carbó. I més aviat, amb els republicans amb control del Congrés, Obama pot contar el que li doni la gana cara a la seva jubilació com a president, perquè ara mira quin tipus de manera li viuen mirant de quin més davant, perquè fins ara no ha mogut massa les fitxes. Molt bé. Dir, jo m'agradaria, perquè normalment no ho sé, perquè el problema fem aquesta, anem fent aquestes reflexions, eh? Fem una tirada i després parlem, sí? Jo, tot està molt bé, tothom... Per tant, jo, quan, si algú s'extén, no que tu t'hagis extès, eh? Però faré que no ens extenguem tots molt, eh? Farem que... Anirem fent cadascú una vegada un argument i si tenim temps de fer més arguments. Jo trobo a faltar amb aquestes propostes de París, almenys el que ha emergit pels mitjans de comunicació, que posen tot l'èmfasi en les grans empreses, amb els inversors, però amb el públic de peu no li posen res, almenys el que surt. Llavors, el públic de peu té una gran força per moure també els polítics. I l'altra cosa és la qüestió de baixar el petroli, el preu del petroli. Això és una mala senyal, perquè les grans empreses d'aviació i tot això podran donar més low cost i el públic gastarà més. És una senyal inversa. Molt bé. No, hi ha una tercera cosa que no se'n parla gens amb tots aquests mitjans, ni tampoc els Greenpeace i ecologistes, és que hauria d'haver-hi una acció transversal. Com que, per exemple, reduir les línies aèries, que formen un gran cost, voldria dir reduir llocs de treball.
Doncs les planificacions aquestes, primer hauria de ser planificar llocs de crear de treball alternatius. Perquè llavors la gent no es veiés abocada, oh, quedaré a l'atur, val més pájaro en mano que si en volando més endavant. Que hi és una planificació en els estats de llocs de treball que es poguessin crear per substituir els que ara quedarien parats. I bon. Després... Eren tres ja, eh? Què? Hem dit tres ja, eh? No, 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 vull dir, i amb això mateix, de cara a la gent, explicar-li no solament els dos graus, sinó a la salut i a la qualitat de vida, el que voldria dir empitjorar la qualitat de vida i la salut, com ja està empitjorant ara. Moltes gràcies. Podríem explicar això de que el xalte de petroli... Estem fins al darrere i tornem, sí? Si no ho entès. Em sembla que ho ha dit la primera persona, eh? Més a prop. I sentir per la ràdio que qui no compleixi no hi ha cap sanció. Amb això sí que s'han posat d'acord. És això, no? No és vinculant, no hi ha... Exacte, vull dir que... Bueno, no dic res perquè ja se comenta solo, no? Vull dir, només volia comentar... És que m'ha semblat sentir-ho aquest dematí per Catalunya Ràdio i carai, doncs, amb això sí que... Vull dir, estem com abans. O sigui, jo sóc bastant escèptica com ell, no? Potser sóc una mica pessimista, però vull dir que d'entrada es posin d'acord amb que no passa res si no ho fan, és una mica riure. Ja comentar això. Tenim la última, em sembla allà al darrere, l'última. Com que hem anat endarrere, després tornem a avançar davant. Bona tarda. Volia saber el nom del comitè científic que s'està encarregant d'investigar tota la problemàtica dels gasos de tot el problema de la Terra, ara. L'IPCC. IPCC? Sí. Com es diu? El panel intergovernamental del canvi climàtic. Gràcies. A veure si us sembla, fem aquesta petita... Ara tornarem a tornar enrere, sí? Però fem una primer una nosaltres. Que això de mecanismes de control vinculant, no sé com ho veus tu, això potser és el que tens més traça amb aquestes coses internacionals. Sí. I jo... el canvi petroli, això també ho he trobat raro jo, eh? Que et posés... No, això sí que es pot explicar des del món de l'empresa. Sí. Bueno, vols començar per aquí? Llavors jo vaig amb el de... Sí, penseu que el món de l'empresa funciona amb les cotitzacions de borsa. Si un producte li baixa el preu, és que no és rendible, que no s'obtindran tants beneficis. I això, com a avís, és un avís. El que passa és que, clar, és una senyal de funcionament pels inversors. Exacte. No és tant que li baixin el preu als productors, sinó els que volen comprar. Clar, quan baixa el preu del petroli és perquè hi ha menys demanda. El preu de les coses puja quan l'oferta és petita i la demanda és gran. Si hi ha poc petroli, que és veritat, i baixa el preu, vol dir que hi ha menys demanda. És com una senyal als inversors de que això està deixant de ser negoci. Les companyies de petroli funcionen amb accions. Els accionistes, quan veuen que el preu baixa, no obtindran tants beneficis. Llavors, si, per exemple, veuen que obtenen beneficis amb un altre tipus d'energies, doncs invertiran allà. Per això també s'explica que algunes companyies petroleres tenen accions d'energies alternatives, perquè saben que quan se'ls acabi el xollo del petroli, volen continuar dominant el món energètic. I això és la lògica capitalista, eh? Vull dir, és purament aprofitar-se la lògica capitalista per donar un avís. Si vosaltres voleu arruïnar una empresa, poseu-vos d'acord 3.000 persones de fer un boicot a un producte i la junta d'accionistes truca i diu, escolta, què passa aquí? I canvien, eh? Radicalment. Si us poseu d'acord en no comprar un producte, fer boicot a un producte, es posen nerviosos. Sí, va molt lligat aquest tema amb el tema dels mecanismes de compliment. És veritat que no hi ha mecanismes de compliment, però és molt difícil establir convenis internacionals amb mecanismes de compliment. Per què? Perquè la sobirania dels estats per autogestionar-se, o sigui, els estats decideixen donar sobirania a una entitat superior, que és la que formen ells conjuntament, que és dins del marc de Nacions Unides. Ells cedeixen part de la seva sobirania a Nacions Unides i acorden i ratifiquen uns convenis, però és molt difícil que ells estiguin d'acord amb ser sancionats per incompliments d'ells mateixos. És veritat, els països en desenvolupament estarien encantats perquè ells gairebé no emeten i mai podrien, i tenen
els objectius de desenvolupar-se d'una manera més neta amb el suport financer i de transferència tecnològica dels altres països, però ells no és molt difícil que facin que incompleixin aquestes obligacions. Estarien encantats de que hi haguessin sancions, però mai cap estat acceptarà poder ser sancionat econòmicament d'una manera exemplar, que serien les úniques sancions que funcionarien. Per això us plantejava al principi que nosaltres dèiem a Copenhague es va fer molta campanya per un acord just, ambiciós i legalment vinculant. I va sortir res. Perquè una mica és el fer el millor que puguis amb les eines que tens. Tenim com a eines uns estats que mai admetran obligar-se a un text d'un acord amb sancions exemplars que siguin legalment vinculants. Per tant, vam fer la reflexió una mica que feies tu ara. Humans, però amb poca cosa més. Bueno, però sí. Amb el Tribunal de la Haia, però que només té a veure amb drets humans. Amb drets humans. I si hi ha algun cas que s'està començant a estudiar relacionat amb els impactes del canvi climàtic que vulneren drets humans, com l'accés a l'aigua, etc., que a vegades hi ha més firmes d'advocats internacionals que presenten demandes en aquest sentit. Però l'incompliment com a tal d'un acord internacional és difícil que se sancioni dintre del marc d'aquest mateix acord. Quina és la sanció que ens va semblar que era l'única que podia fer moure els estats? L'econòmica, a l'avís de la inversió, que és el que està passant. És a dir, si tu no pots aconseguir un mecanisme legal que sancioni a l'estat per incompliment, almenys pots donar els avisos econòmics, perquè al final els estats també es mouen per aquests principis del capitalisme, de que tots volen ser el més competitius possible, tenir el major nivell de riquesa possible, i si veuen que aquest funcionament energètic no genera negoci, doncs és l'única manera de revertir la roda en la que estem. Jo, en línia amb el que deies dels valors, nosaltres ho hem comentat moltes vegades, perquè les reunions de Nacions Unides de Canvi Climàtic veus a vegades presidents o ministres de països en desenvolupament plorar en una taula de negociació i dir: jo no puc tornar a casa meva amb l'acord aquest. Doncs a Copenhague va passar, i totes les cops, les reunions de canvi climàtic després de Copenhague, sempre hi ha hagut algun, el de Filipines quan hi havia el tifó, dient: jo tinc ara mateix familiars que estan desapareguts per culpa del tifó provocat pel canvi climàtic, i aquí no, sembla que no passa res, perquè els valors que mouen la maquinària de Nacions Unides no són els que han de ser. Però mentre no tinguem aquest canvi de consciència, és que jo crec que cada vegada, jo crec que sí, vull ser optimista, però si no seria molt dur llevar-me cada dia per anar a la feina si fos pessimista en aquest sentit. Jo crec que cada vegada la societat està més conscienciada, sobretot els joves pugen diferents i tenen una opinió, jo penso, respecte del capitalisme molt diferent de la que teníem nosaltres quan érem més joves. Però mentre aquest canvi de consciència no triomfi, ens hem de guiar per les eines que tenim, que fins ara són les senyals econòmiques, que són les que mouen la roda. I una altra petita... Jo també sóc optimista, com l'Aida. També s'ha d'entendre qui va negociar. Amb una d'aquestes cimeres hi van el que se'n diuen negociadors plenipotenciaris, que en diuen. Vol dir que poden signar, però que no deixa de ser un tio o una tia d'un ministeri. Per tant, ell, en realitat, quan l'espanyol firma allà com a plenipotenciari, ens està representant a nosaltres. Aquesta és la realitat. I perquè nosaltres estiguem d'acord, en teoria, cal que això vagi al Congrés dels Diputats, allà ho votin i estiguin d'acord. Per això, el protocol de Kyoto es va aprovar el 97, però no va entrar en funcionament fins al 2000, no sé quan, fins al 2000... Molts anys va trigar. I van a ser 32 països que només eren el 12% de les emissions d'aquella època. Ara n'hi ha 195 que representen el 95% de les emissions, i han deixat només 5 anys escassos perquè els països ratifiquin. Vol dir que aquesta gent han dit: bueno, jo firmo, que sóc un plenipotenciari, però sóc un mindungui, en realitat. Un mindungui amb poder, però no molts. No? Això ha d'arribar al país, i el govern que hi hagi, o qui hi ha, la majoria parlamentària d'aquell moment del país, ho ha de portar al Congrés dels Diputats, i en allà ho votaran i ho aprovaran. I llavors ho portaran a Nacions Unides i ho ratificaran. Però que el procediment és una mica complex, és una mica llarg, també. Eh? Bé, només ho deia per si no sabíeu com funcionava
el procediment d'aprovació. Bé, alguna pregunta? Sí? Intervencions? Mira, ara de darrere endavant, va. Vinga. Espera, que té el micro, després tu. Després. Ara ella. El segon, no te'n fallis. És així, no és així, com funciona això? I com ha quedat al final? Espera, que el micro. El micro. No, hola, l'advocada ja ha contestat una mica la meva pregunta que anava a fer reflexió. Jo fa anys i panys, molts, que no llegeixo cap encíclica ni coses semblants. Però sí que m'he trobat que del que s'ha dit, dels punts que anaves dient, ara de memòria em diria que més així els compleixo. Sense fer cap esforç, no sé. Potser per l'educació he anat rebent, per el que he anat llegint. No veig la tele mai, tinc tele, no la veig mai. El mòbil fa uns quants anys que el tinc. Potser perquè el faig servir molt poc, m'entens? No, vull dir que l'acció, amb això vull dir que l'acció personal de cada persona és més important la força de la gent, que deien, no? Deia l'eslògan, la força de la gent. Està molt bé tota la informació que heu donat, però si llegeixes una mica el diari, si llegeixes, veus la tele, etc., t'informes una mica, doncs, bueno, al final s'arriba a tota aquesta informació que estem donant. Mm-hmm. La força de la gent és molt important. El sentit comú. Molt bé. Res més. Això tenies per aquí? Ah. I aquí n'hi ha una altra. Jo pensava que faria aquí un discurs així de pujar-se pels vaixells i fer una reivindicació realment crítica davant d'aquest acord de París que a mi m'ha deixat una mica indiferent, perdoneu, perquè crec que hi ha uns acords que no els veig com viable a curt termini i perquè hi ha molta política entre mig. Si us heu fixat, entre el públic teniu gent molt jove, que venen d'una escola i aquest tema ha sortit sovint. No? I a mi m'ha agradat molt el que ha dit el Joan de tots aquests valors, però, i tu has dit que els joves tenen un concepte diferent del capitalisme, però costa molt fer un canvi de conscienciació. No? Jo necessitaria, m'agradaria, no? que m'ajudéssiu o que us dirigéssiu amb ells i els diguéssiu com confiar en aquest futur, perquè esteu dient a final de segle arribarem a un RP, no sé què heu dit, i jo penso, ostres, però és que no, ni ells arribaran a aquest final de segle, no? Llavors, ho sento, però... Ho sento, jo. Tot i que també els dic que l'esperança de vida ha pujat moltíssim, no? Però clar... Aquests joves tenen, fins i tot en la seva curta vida, han tingut més de 10 mòbils, molts d'ells, no? I llavors esteu dient, no, hi ha un canvi d'actitud. Perdoneu, viure amb els joves et fa veure que no és real, no? I, per tant, de tu, Aida, esperava doncs, una actitud més crítica. El tema dels valors m'ha agradat moltíssim, però... I jo sempre els dic que el dia a dia és bàsic i fonamental, els petits gestos, no? Però crec que quan els hi dic, em miren amb una cara estranyada dient aquesta dona està molt lluny de nosaltres. No? Ara els hi preguntarem. Sí. Què en penseu? No? Què sí que podeu dir? No? Pensa aquests xicots d'aquí. Mira, joves, per allà al mig, joves. És difícil contestar aquesta. Bueno, primer de tot, em va fer molta gràcia la comparació que has fet amb els de Greenpeace pujant-se als barcos i així. Jo, precisament, crec que ser Greenpeace és molt més que això. I que precisament jo també soc amb tot el que ha passat al port i així, perquè precisament és l'inici del que teòricament ha de ser el fi. Per tant, jo estic bastant content del que ha passat i bastant esperançat. Després també tinc un dubte perquè l'encíclica dieu que nosaltres hem de decréixer perquè els altres creixin. Bueno, exactament l'encíclica diu, por eso ha llegado la hora de aceptar cierto decrecimiento en algunas partes del mundo, aportando recursos para que se pueda crecer sanamente en otras partes. Vale. Això és justícia distributiva pura i dura. Sí,
Això realment ho entenc i crec. Però simplement crec que amb la tecnologia que tenim actualment i tal com estem evolucionant, fa falta realment de créixer perquè els altres creixin o realment seria millor que l'eficiència dels nostres processos sigués millor i aquesta eficiència la transportéssim a tot el món i fer-la oberta a tothom. També dieu, aquesta tecnologia és més cara. Fins a quin punt actualment és més car un motor d'hidrogen o d'heli o de gas que un de carbó? Contestarem, sí. Farem... Per això vegada tornem endavant. Recordaràs les preguntes. Sí, la tinc tantes. Digues. Bueno, yo hablo en castellano porque yo aquí tres meses solo y bueno, soy de Asturias. De Asturias. Bueno, quería decir que a mí el acuerdo también me resulta un poco indiferente porque sí, yo creo que el objetivo está claro, es reducir la temperatura a 2 grados y 2 grados a finales del siglo. Pero yo creo que para llegar a ese objetivo hace falta unos medios y esos medios no están en el acuerdo. O sea, es muy bonito decir, sí, vamos a reducir la temperatura media en 2 grados o 1,5 o 1,5 grados, pero yo creo que hacen falta medios. Y lo de que se revise el acuerdo cada 5 años me parece algo insuficiente. O sea, hubo COPs, esta es la COP número 21. O sea, el año que viene se supone que, como ya firmaron esto, no se van a reunir y no van a hacer nada. Entonces, cada 5 años, no sé, me parece... No sé si algú d'aquí davant, que són els més joves, algun jove veritable... Mira, hola, molt bé. Perquè vosaltres sou joves, eh? Però aquí n'hi ha un més veritable, més jove que vosaltres. Molt bé. Mira pel... O sigui, però què ens assegura que aquest protocol, perdó, aquest acord es complirà? És a dir, el protocol que aquí ho torna el Pascal. Enfoca'l cap a tu. Hi ha països que no el van signar. És a dir, ara. Sí, ja està. Sí. O sigui, qui ens assegura que aquest protocol, o sigui, aquest acord, perdó, es complirà? Perquè el protocol de Kyoto realment, o sigui, salvant les distàncies, no es va acabar de complir. O sigui, els països, diguéssim, que diguéssim es van comprometre més, realment després no ho van fer. Per tant, estic preguntant què és el que ha canviat en aquest protocol? Què és el que fa que sigui? I jo he intentat contestar algunes coses que s'han dit. Jo sóc pessimista perquè jo realment el dèficit de governança mundial és una constatació que no es posen d'acord amb moltes coses. I el problema és que els estats no perden sobirania. I l'única manera que perdin sobirania està a les nostres mans, als estats democràtics. Però realment la pèrdua de sobirania és imprescindible per lograr unes institucions mundials que, a més de fer lleis o de fer protocols, hi hagi algú que s'encarregui, entre cometes, una policia mundial. Perquè tal com som, això el món del dret ja ho sap, tal com som, sembla que sense sancions ni sense poder coercitiu es pugui obligar els països. Per això jo sóc pessimista perquè dic, el mercat ningú el governa. Els estats només governen una àrea del mercat. Què passa quan una empresa no li agrada un estat? Se'n va al del costat. Perquè li posen unes condicions laborals més favorables o li posen unes condicions ambientals més favorables. Llavors, l'acord global és imprescindible per molts camps. Però realment s'han lograt acords globals. Què passa? Ara sortiria un altre tema. Què passa quan hi ha hagut terrorisme islàmic? Com reaccionen els països? Bueno, jo per això em creu que soc una mica pessimista. Contestant a el que has dit tu, jo crec que la força de l'espiritualitat i la força de les religions, com mou el cor de les persones, pot canviar valors. Llavors, com si haguéssim, jo invertiria el marxisme. És a dir, és important que la superestructura, que en aquests moments les ideologies que han perdut força, l'espiritualitat, sigui cristiana, sigui budista o sigui islàmica, pot moure cors. I el cor és el primer que fa que la gent pugui canviar. Per això l'encíclica alguna vegada ha estat acusada d'apel·lar molt a la conversió personal, potser per una certa decepció del canvi d'estructures, que són necessaris els canvis d'estructures. Però si no hi ha una conversió personal, és a dir, una força que t'empenyi ha de créixer perquè altres puguin créixer, que tu mateix t'autolimitis perquè ho creus que és així, sense aquesta solidaritat que et surt del cor, no es pot canviar res. Llavors, per això sóc pessimista i optimista a la vegada. La força de la cultura és molt gran. Ara el que mou és la cultura. Per què mou l'islamisme radical a la gent?
els joves que tenen nacionalitat francesa i no han pogut ascendir a l'ascensor social, que són menyspreats, etcètera, etcètera. Què els ha mogut? Un extremisme religiós. No dic que això s'hagi de moure, però vull dir que la part cultural i la part de valors és la que ara està movent el món. Llavors cal una certa conversió d'això. Sí, perdona. No sé ni per on començar, però respecte del poc esperit crític, igual que jo, del que jo he fet gala avui a la tarda, és perquè realment és un tema complex de parlar, el tema del canvi climàtic i el tema de les negociacions internacionals, però quan has estat dintre d'aquest món durant molts anys i t'has donat compte el que costa canviar una paraula del text, quan et dones compte que nosaltres quan us plantejava com ho vam pensar o com ho vam enfocar al principi, quan el primer que va dir hem de fer campanya perquè el text hi hagi la frase 100% renovables per tothom, que per tothom implica per tothom a Espanya, amb la reconversió dels sectors afectats, dels sectors energètics, que estan afectats els treballadors dels sectors que moririen, i per tothom arreu del món, que els països menys desenvolupats els ajudem econòmicament i amb transferència tecnològica perquè també puguin tenir 100% d'energia renovable per tothom. Aquesta frase la vam treballar conjuntament les ONGs de tot el món amb sindicats i amb altres organitzacions, i això semblava impossible. Com en un acord que es negocien temes relacionats amb energia, que les reunions són patrocinades per la cimera, per exemple, de Polònia, el 80% la va pagar el sector carboner, que és un sector superpotent a l'economia del país. Com algú li entra al cap que un acord del Conveni Marc de Nacions Unides de Canvi Climàtic dirà o donarà a entendre que és que s'acaba l'era dels combustibles fòssils i tindrà dintre del text la necessitat d'anar cap a un sistema 100% renovable i emissions zero? Doncs això ho diu l'acord. I potser a mi em costa, i perdoneu-me si no m'he explicat bé, són coses molt de matís que igual costa transmetre, però també em fa il·lusió que hi hagi gent que no es dediqui a això. Bé, no sé si et dediques a això o no, tu, que deies que tu estaves il·lusionat, perquè realment és un canvi significatiu. És la primera vegada que després d'una cimera internacional els diaris diuen que s'ha acabat l'era dels combustibles fòssils. I això pot semblar una frase buida, però si assumim que les eines que tenim, perquè encara no estem prou madurs en aquest canvi de consciència, és la pressió econòmica que tots podem fer mentre anem evolucionant a nivell de consciència, però que tots podem fer individualment, doncs ara hi ha pressió econòmica a sobre del sector que ha estat impedint aquesta evolució durant tots aquests anys. En relació amb el cost d'unes energies versus les altres, les energies fòssils són les més subvencionades encara. I el còmput global de subvencions als combustibles fòssils és superior que les subvencions a l'energia renovable. Per aquí algú deia, per què no s'ha signat en aquest acord l'obligació d'eliminar les subvencions als combustibles fòssils? Per la mateixa raó que no s'ha fet esment directe dins de l'acord de que això ha de passar. Però n'hi ha prou amb que la maquinària econòmica i inversionista capti les senyals com per revertir aquesta tendència. Evidentment que seria molt més bonic si tinguéssim un acord que establís tot això que ens agradaria i que fos legalment vinculant, però al final també hem de ser una mica pragmàtics i hem d'intentar fer el millor que puguem amb les eines que tenim. Per això us deia que les ONGs estem... Ara comença, o sigui, semblava de portes cap enfora que això era el final. Doncs no, ara és el principi, i ara molts de vosaltres joves que us vulgueu dedicar a aquest món teniu feina per parar un tren. O sigui que l'altre dia vaig anar a una escola de nens de 10 anys, que per això t'ho deia tu, que em sembla que ets mestre, i vaig al·lucinar les preguntes que em feien i deien: jo he dit a casa meva que només aquest Nadal només vull un regal. I que coses així que a mi em van sorprendre molt de gent tan petita. Potser aquí les edats encara estan, o la gent amb la que tu treballes encara és un mig-mig, no? entre el voler
aquest sistema capitalista que hem vist a les pel·lícules i la realitat, però jo crec que els nens petits ho tenen claríssim i aquests són els que ens governaran en un futur. Un parell d'intervencions, si voleu. Les dues últimes, una. Jo volia fer una... Espera, que no t'he donat encara. Hola, hola. I per dir-te tu, també és una... Quan diu l'Aida, aviam, tenia aquells 190 caps d'estats que hi havia a París. Això també és una senyal grossa, eh? Perquè altres vegades envien un plenipotenciari. Aquesta vegada n'hi havia 190, o un ministre. Ara hi havia 190 caps d'estat, eh? Tenim... Ja l'ha fet, ho sento. Una i dues, eh? Una punt superràpida amb ells, que deies, com ho farem complir? Doncs vosaltres sou els que ho heu de fer complir, jo també, eh? Però cadascú, jo sempre dic que tots som món, no? I que si jo canvio, jo sola ja puc canviar el món, perquè la meva part és important, doncs. Jo volia fer una pregunta sobre de Greenpeace. Com entenem que es penalitzin les energies renovables i en canvi es doni pas de lliure a les contaminants? I l'altre que hi havia allà? Aquí. També relacionat, hi ha un interès molt gran per treure del mercat tota aquesta producció de petroli que estan fent els americans amb la tecnologia de fracking, sí. Que està calculat que si baixa el petroli a 30 euros o a 32, totes aquestes empreses ja han de parlar. Llavors, com els països d'Europa, també els no productors de petroli, els hi va molt bé que el petroli vagi barat per la seva recuperació econòmica i en processos electorals que estan així, per exemple, a Espanya, li va molt bé que ara el petroli vagi tan barat. Llavors, això sigui una cosa que després canvi. Que jo no seria tan optimista per dir, bueno, ja estem obligant a qui estem apartant el preu del petroli, però s'està fent amb els interessos econòmics molt contents. No sé si l'Aida... Una petita cosa que m'ha sorgit quan tu has parlat i que també quan, per exemple, subtilment s'ha fet una crítica a Greenpeace a ser poc crític. En teologia moral hi ha una cosa que es diu factor profètic i factor realista. Jo crec que Greenpeace, que és una organització gran que té un cert poder perquè se la convida a aquestes coses, pot fer un paper realista que pot fer avançar en petites coses. Però fixeu-vos bé que també cal, perquè les coses canvin, els moviments petits, més agressius, que fan manifestacions, que demanen la lluna, perquè això és pressió. Els moviments socials, precisament, no són els partits polítics. Els moviments socials tenen més llibertat i són més profètics. Són capaces d'una denúncia, que moltes vegades no és realista. Ja s'encarreguen els polítics i les ONGs més grans de negociar, de ser a través d'advocats, de tècnics, de fer... Però sense la força dels moviments socials més petits, que denuncien, es manifesten al carrer, moltes vegades demanen la lluna, els canvis a la humanitat no han existit. Refereixo que vosaltres el que heu de fer és apuntar-vos a moviments radicals i d'alguna manera demanar la lluna. La paraula radical en cap moment vol dir violenta. Radical vol dir anar a les arrels. A moviments radicals per intentar canviar les coses, perquè si no, els polítics estan en mans del món econòmic i del món financer. I les grans ONGs, si no se les vigila, també poden caure en una xarxa que moltes vegades és difícil sortir-se. Ara per al·lusions, eh? No. És que és veritat. Que jo sóc molt radical, també. No, advocada internacional. No, és molt difícil donar la visió global de tot, però sí que és veritat que en paral·lel a la cimera, totes les ONGs que estaven a dintre negociant estaven, sempre en paral·lel a la cimera hi ha un moviment de societat civil i aquest any s'han donat les majors manifestacions climàtiques de la història en les que Greenpeace ha participat. I hem fet accions en paral·lel. Aquest any ha estat una mica difícil fer accions a París perquè hi havien hagut els atemptats, però cada any en paral·lel a la cimera ens enfilem a centrals tèrmiques de carbó. És a dir, el que passa que jo us dono la visió de l'acord, però això no vol dir que per l'altra banda, un equip, i jo formo part de l'equip polític no, i no m'enfilo a les xemeneies, però els meus companys sí que s'hi enfilen. Deuries molt bé amb una xemeneia. No sé si sabria.
No sé si s'hauria baixat després. Que són gestos que no són inútils. No, no, al contrari, al contrari. És l'acció exemplar francesa. Exacte. I després una referència molt ràpida al tema que s'ha parlat de la... no sé, em sembla que ho deia vostè, que s'ha de tenir en compte els canvis a nivell de gent que es quedarà a l'atur, si s'acaba... Nosaltres també tenim diàleg obert, el que passa que és molt difícil perquè el Ministeri d'Indústria espanyol no ho promou perquè té aquestes polítiques que van en contra de tot el que s'ha de fer. Però estem en converses amb el sector carboner d'Espanya, per exemple, dient vosaltres no heu d'exigir o no hauríeu d'exigir que us allarguin les subvencions. El que hauríeu d'exigir és que us reconverteixin, perquè el dia que s'acabi l'aixeta de les subvencions us quedareu a l'atur i sense un duro. I aquesta és una tasca de pedagogia que, per una altra banda, també estem fent perquè el sector, els treballadors del sector es donin compte de que han de lluitar per una altra cosa, que les subvencions a l'explotació ja no tenen cap sentit. Doncs moltes gràcies a en Joan, a l'Aida, moltes gràcies a tots vosaltres per estar. M'han demanat dues, abans que aplaudiu, dues petites recomanacions. La primera, que sabeu que això és un acte gratuït, però que a l'entrada hi ha una guardioleta i si algú vol posar-hi la seva voluntat, sempre serà benvinguda. I la segona, que dijous vinent, el dia 17, és a dir, demà passat, o l'altre, sí, dijous, a les 7 de la tarda també aquí hi haurà un debat sobre comunitats musulmanes catalanes al món d'avui. Hi haurà el president de... Hi haurà la Comunitat Islàmica de Catalunya, el Consell Cultural Islàmic de Catalunya i també el Centre d'Estudis de Recerca en Economia i Finances Islàmiques. Per tant, abans ha parlat en Joan del tema del món islàmic i d'aquestes, a vegades, radicalitzacions, doncs sapigueu que dijous, a les 7 de la tarda, aquí hi haurà un debat. Ara sí que podeu partir. Moltes gràcies a tots i fins la pròxima.